Hola, som l'Estefi i la Núria, exalumnes de l'Escola d'Art Municipal Leandre Cristòfol de Lleida. Us presentem el nostre projecte de fi de cicle de gràfica publicitària. Red Tempest neix el 2020, de la necessitat de més festivals de temàtica femenina on la dona prengués el paper protagonista. En aquell moment vam veure que a les Terres de Lleida no hi havia cap esdeveniment de cinema dirigit i fet per dones. Per tant, el nostre projecte es basa en la creació d'un festival de cinema feminista inclusiu. Aquest vol parlar sobretot de feminisme, del paper de la dona en la indústria cinematogràfica, de la necessitat del punt de vista femení en les pel·lícules, de l'aportació cultural de gènere en el món del cinema. El projecte consta de 3 parts. Per començar, es va crear el logotip de F de femení, que engloba la part de l'associació que recolza i que s'encarregaria de la part burocràtica del festival. En segon lloc, es va crear el logotip Red Tempest, que és la imatge de l'esdeveniment i que és el que prendrà protagonisme i marcarà la línia del disseny. Seguidament, vam dissenyar la campanya publicitària, que es composa de diferents parts. El cartell es basa en un frame de la pel·lícula King Kong, de Peter Jackson, capgirant el sentit del film on el personatge femení pren el rol del líder. Seguint la línia, les entrades del festival tenen com a imatge principal el cartell i per darrere hi ha especificat la informació sobre la projecció. Durant la jornada hi haurà uns tallers per complementar les projeccions i per a que la gent pugui aprendre sobre el món del cinema. L'espot és l'anunci principal de la campanya publicitària. Degut a la situació pandèmica, vam tenir que adaptar-nos i vam utilitzar imatges d'arxiu de diferents films realitzats per dones. En el vídeo hi consta dades informatives de com està actualment l'àmbit femení en el món del cinema. A més, es va crear l'espot per xarxes socials, que són una pinzellada de l'espot principal. El fet de que estigui resumit ens dona joc per la seva immediatesa i que pugui arribar a tothom. El marxandatge està dividit en 2 parts. Per una part, es va crear una imatgeria estàtica que estarà present en totes les edicions del festival. I per l'altra, la que està contemplada per a que canviï cada any segons la temàtica establerta. Per acabar, la pàgina web és l'últim complement a la campanya publicitària. Aquí reunim tota la informació, tant de l'associació com el festival, i això ens permet donar-nos a conèixer molt més enllà del format físic. Com a conclusió, el projecte vol ser només un granet d'arena en el conjunt de la lluita contra el patriarcat, oferint un espai de reflexió cultural sobre la dona, el concepte d'allò femení, el feminisme i els rols de gènere en un entorn social i rural, com és la ciutat i la demarcació de Lleida.